Hola, molt bon dia. Gemma Bassolo, bon dia als oients de Ràdio Santa Perpètua. Avui estem aquí a la sala de plens que en aquests moments, d'aquí no res, començarà a constituir-se el nou Ajuntament de Santa Perpètua, un ajuntament sorgit de les eleccions del 28 de maig. La nova corporació es constituirà durant una sessió plenària extraordinària que estarà presidida per la mesa d'edat que formaran el Pere García, regidor del Partit dels Socialistes com a edil més gran, i el Sergi García, d'Esquerra Republicana, com a regidor més jove del nou ple. Després de la presa de possessió de l'acte per part dels 21 edils, cada formació prendrà la paraula. Per finalitzar, tindrà lloc la votació i la proclamació de la nova alcaldia. Us deixem ja amb l'inici d'aquest ple. Bon dia, anem a obrir la sessió del ple de Constitució de l'Ajuntament de Santa Perpètua i per això procediré a donar lectura a l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que diu en el seu punt 1 que les corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de les eleccions, llevat que s'hagi presentat un recurs contenciós electoral contra la proclamació dels regidors electes, cas en què es constitueix el 40è dia posterior a les eleccions. El segon punt diu que amb aquesta finalitat es constitueix una mesa d'edat integrada pels elegits de més i menys edat presents a l'acte i actua com a secretari el que ho sigui de la corporació. En tercer lloc, diu que la mesa comprova les credencials presentades o acreditacions de la personalitat dels electes sobre la base de les certificats que la Junta Electoral de Zona hagi remès a l'Ajuntament. I en quart lloc, disposa que realitzada l'operació anterior, la mesa declara constituïda la corporació si concorre la majoria absoluta de regidors electes. En cas contrari, se celebra una sessió dos dies després i queda constituïda la corporació, sigui quin sigui el nombre de regidors presents. En virtut de la disposició que he llegit, correspon constituir la mesa d'edat per part del regidor senyor Pere García, com a regidor de més edat, actuant com a vocal el membre de menys edat, que és en Sergi García. Bon dia a tothom. Avui es constitueixen els ajuntaments de Catalunya i de tot l'Estat, fruit de les eleccions municipals del passat 28 de maig. Unes eleccions que, malgrat la baixa participació, és la mostra de la voluntat popular de la ciutadania. La baixa participació amb els processos electorals ens ha de fer reflexionar a la gent que es dedica a la política, però també a tothom com a societat. És la 12a corporació des de la recuperació de la democràcia. Des de llavors han passat per aquest consistori desenes d'homes i dones que han estat els representants de la voluntat popular dels habitants de Santa Perpètua. Avui, novament, i repentint el ritual, 11 homes i 10 dones prometerem o jurarem el càrrec de regidors o regidores de representants de la ciutadania perpetuenca i ens comprometerem a treballar per tots i cadascun dels habitants d'aquesta petita ciutat, del més menut fins al més gran, i també per tots els que han de venir. Fixeu-vos, 11 homes i 10 dones. És el consistori més paritari de la història de Santa Perpètua de Mogoda. I tot això ha estat gràcies també al canvi que hem anat visquent com a societat. Totes les persones, siguem d'on siguem, visquem com visquem, estimem com estimem, som iguals. Comença un nou mandat, el 12è, i poder exercir com a representant de la nostra ciutat és un orgull, però també alhora una gran responsabilitat. Som aquí per contribuir a fer de Santa Perpètua una ciutat millor. Sóc dels que pensa que la política serveix per facilitar la vida dels nostres conciutadans i conciutadanes. També, i més important, per transformar la societat en les que ens ha tocat viure. Les nostres conviccions han de servir per anar per davant de qualsevol decisió que haguem de prendre. O dir d'una altra manera, els valors pels quals ens hem de regir en les nostres vides. El respecte, la honestedat, la igualtat, l'esforç i la llibertat han de ser aquells que guiïn la nostra presa de decisions. Avui comença un nou cicle polític. Santa Perpètua de Mogoda ens mira, ens escolta i la ciutat depèn de les decisions que aquí es prenguin. Us encoratjo a pensar sempre amb el bé públic i no personal. Us encoratjo a ser valents i valentes i mirar-nos cada dia al mirall per saber si això que estem fent és correcte o no. Com a president de la mesa d'edat, em toca dirigir aquest ple fins a l'elecció de la persona que ostentarà l'alcaldia. I per això dono la paraula al secretari que donarà lectura al resultat de les darreres eleccions municipals d'acord amb la proclamació feta per la Junta Electoral.
Sí, procedim a la lectura de l'acte de proclamació de la Junta Electoral reunida el dia 5 de juny de 2023. El nombre de vots obtinguts per cada candidatura és Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, 1.631 vots, li corresponen 4 electes. Santa Perpètua en Comú, Confluència, 3.521 vots, 10 electes. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, 4 electes. Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, 599 vots, 1 electe. Junts per Santa Perpètua de Mogoda, Compromís Municipal, 386 vots, cap electe. Candidatura d'Unitat Popular Alternativa Municipalista, 458 vots, cap electe. Partit Popular, 643 vots, 1 electe. I Vox, 636 vots, 1 electe. Dono lectura també a l'acte de proclamació dels electes, també d'acord amb la resolució de la Junta Electoral, que són Pere García Gómez, Olga Valenzuela Albuixec, Joan Martínez García, Antonia Luis Romero, Isabel García Ripoll, Sergio Hernández Castellano, Ana María Bajo Correa, Marçal Solà García, Adelino José Macías González, Julio Pérez Albero, Jorge Navarro Soligó, Sandra Gómez Jiménez, Tamar Zamora Hinojosa, Jessica Jiménez Aranda, Laura Oliver Perdigones, Sergio García Vázquez, Laura Sánchez Pascual, Albert Bonás Tomás, Kevin Romero Navas, Julia González González y Santiago Delgado Ortiz. Senyor secretari, tots els regidors i regidores han presentat les credencials i s'han presentat les corresponents declaracions d'interessos? Sí, així és. Tenim totes les credencials dels electes, així com les corresponents declaracions d'interessos i de béns. Passem seguidament a la presa de possessió dels regidors i regidores electes, que hauran de jurar o prometre el seu càrrec, responent si juro o si prometo. A la següent pregunta. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda amb lleialtat al rei, guardant i fent guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ana María Bajo Correa. Per imperatiu legal, prometo. Albert Bonás Tomás. Per imperatiu legal, prometo. Santiago Delgado Ortiz. Sí, juro. Por favor, por favor. Por favor. Por favor. Por favor, ruego silencio, por favor, por favor. Por favor, les pido silencio y tengan un respeto hasta el resto de la ciudadanía, por favor. Estamos haciendo un pleno. Agradecería, por favor, que todos se abstuvieran de expresar sus opiniones porque esto se convertiría en una jaula de grillos. Cualquier opinión que se quiera expresar, por favor, esperen a que terminemos y el que quiera expresar sus opiniones tiene libertad para hacerlo fuera. Gracias. Continuamos, por favor. Si quiere, repito el juramento. Sí, porque no la hemos oído. Sí, señor, por favor, gracias. Vale, pues sí, juro, a pesar del fascismo que tenemos aquí. Pere García Gómez. Sí, prometo. Isabel García Ripoll. Sí, prometo. Sergio García Vázquez. Perdó, per imperatiu... Sergio García Vázquez. Per imperatiu legal, prometo. Prometo per transformar Santa Perpètua, per la República, pels drets socials, pel benestar animal i per un municipi on no hi tinguin cabuda xenòfobs ni feixistes. Sandra Gómez Jiménez. Per imperatiu legal, prometo. Julia González González.
Sí, juro. Sergio Hernández Castellano. Per imperatiu legal, prometo. Jessica Jiménez Aranda. Sí, prometo. Antonia Luis Romero. Sí, prometo. Adelino José Macías González. Sí, prometo. Joan Martínez García. Sí, prometo. Jorge Navarro Soligó. Sí, prometo. Laura Oliver Perdigones. Per imperatiu legal, sí, prometo treballar per transformar i millorar la vida de tota la ciutadania perpetuenca des dels nostres valors republicans. Julio Pérez Albero. Per imperatiu legal, sí, prometo. Kevin Romero Navas. Sí, prometo. Laura Sánchez Pascual. Per imperatiu legal, prometo. Marçal Solà García. Per imperatiu legal, prometo. Olga Valenzuela Albuixeig. Sí, prometo. Tamar Zamora Hinojosa. Per imperatiu legal, prometo. Declaro constituïda la Corporació Municipal de Santa Perpètua de Mogoda. A continuació, procedirem a l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Sol·licito que el secretari doni lectura a la norma que regula aquesta elecció. Sí, l'article 196 de la LOREC, de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, regula el procediment d'elecció d'alcalde. Ens diu aquest article que en la mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el procediment següent. A. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. B. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots de regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut un nombre de vots populars més alt en el municipi corresponent. En cas d'empat, es resol per sorteig. Declaro candidats i candidates a l'alcalde, alcalde o alcaldessa d'aquest ajuntament a Isabel García Ripoll, Laura Oliver Perdigones, Pere García Gómez, Julia González González, Santiago Delgado Ortiz i Kevin Romero Navas. Tenen la paraula els representants de les diferents candidatures. En primer lloc, el representant de Ciutadans, el senyor Kevin Romero. Gràcies, presidente. Quisiera comenzar expresando mi gratitud a todos los ciudadanos que depositaron su confianza en nosotros al otorgarnos su voto en las pasadas elecciones. Un voto de confianza y reconocimiento al trabajo bien hecho en estos pasados 4 años. Un voto en unos momentos muy difíciles para nosotros, pero que nos ha permitido resistir el vendaval. Llego de nuevo a este pleno donde asumo esta responsabilidad con el compromiso de seguir trabajando incansablemente desde la oposición por Santa Perpetua. Hoy más que nunca es crucial recordar que nuestro objetivo común es el bienestar y el progreso vital de todos los habitantes de este municipio, independientemente de las diferencias políticas que puedan existir entre nosotros. Debemos recordar que nuestro deber principal es servir a la ciudadanía y trabajar en su beneficio, porque a partir de hoy no solo representamos a nuestros electores, a los que depositaron nuestra papeleta en la urna el pasado 28 de mayo, sino que representamos a todos y cada uno de los ciudadanos de Santa Perpetua, desde el primero hasta el último. No nos encontrarán en esa deleznable maniobra de convertir a los ciudadanos en buenos o malos en función de su filia política. No nos encontrarán en la polarización constante y la confrontación gratuita. Santa Perpetua es diversa y nosotros apostamos por el diálogo constructivo, el consenso y la búsqueda de soluciones. Y esa confrontación y hostilidad a la que pretenden empujarnos obstaculiza el progreso del que tanto se llena la boca al hablar y el desarrollo de nuestra sociedad. Vaya por delante nuestro compromiso a ejercer una posición constructiva y responsable, como hemos hecho en los últimos años, velando por nuestros vecinos y por el cumplimiento de los principios que rigen las democracias liberales como la nuestra, y recordando constantemente al Gobierno su deber de representar y trabajar por todos los ciudadanos, sin importar su afiliación política. Es vital que desde aquí promovamos el diálogo y la cooperación entre todas las fuerzas políticas presentes en este ayuntamiento. A pesar de nuestras diferencias, debemos encontrar puntos en común y trabajar juntos en aquellos temas que nos unen. La diversidad de opiniones es una riqueza que debemos aprovechar para tomar decisiones equitativas que impulsen el desarrollo de nuestra ciudad. Como digo, vamos a seguir siendo una voz comprometida y firme en defensa de nuestros valores y principios.
Nuestro compromiso con la ciudadanía no se limita a los resultados electorales, sino que se fundamenta en nuestra convicción de que una sociedad justa y próspera se construye con la participación activa de todos. Isabel García, enhorabuena, ha sido la ganadora de estas elecciones. Cuando yo tenía 2 años, usted ya formaba parte de este pleno. No voy a sacar la foto que saqué en el debate, no se preocupen. Ha sabido en todos estos años usted construir una red que la sostiene y la upa elección tras elección. Y le doy la enhorabuena, pero también le digo que estoy seguro que más pronto que tarde conseguiremos deshacer esa red. Hoy traigo, como les digo, hoy no traigo la foto como en el debate, pero recuerdo que en aquel debate lancé una pregunta. Lancé una pregunta muy clara que no fue contestada. Pregunté a la candidata de Esquerra si iba a hacer alcaldesa a Isabel García. Hoy tenemos la respuesta. De hecho, la tuvimos ayer, la conocimos por los medios de comunicación del ayuntamiento, porque tampoco hemos recibido ninguna llamada de quien ganara las elecciones explicándonos cuál era su proceder. Hoy Esquerra deja de ser la alternativa de izquierdas en Santa Perpetua al partido de Isabel para convertirse en la muleta que la va a sostener los próximos años. Esa es la realidad de Santa Perpetua, pero les he de dar la enhorabuena, se la he dado ya en privado y se lo hago en público, porque han llegado ustedes a un acuerdo y para eso estamos en política, para ponernos de acuerdo. Pero sí que he de decir que creo sinceramente que ese acuerdo será nefasto para Santa Perpetua y creo que el tiempo me dará la razón. Y quiero lanzar otra pregunta, es una pregunta para usted, Isabel García, que doy por hecho que será alcaldesa dentro de un rato. La pregunta es la siguiente, ¿se compromete usted a acabar este mandato como alcaldesa de Santa Perpetua? Los vecinos van a agradecer su sinceridad en la respuesta. Y si opta por hacer como la señora Oliver en el debate, sepa que el que calla, y a los hechos me remito, otorga. Acabo ya, celebrando la democracia y la pluralidad que nos han traído hasta aquí. Quiero felicitar a los nuevos concejales, a todos, y también a los reelegidos que continuamos en este pleno. Y os insto a todos, como decía antes, a trabajar con dedicación, con ética y pasión en beneficio de nuestra ciudad y de todos sus habitantes. Ahora tiene la palabra el representante de Vox. Hola, buenos días, buenas tardes. A ver, por favor. En primer lugar, quiero por favor, decir por favor, que por favor. La democracia empieza con el respeto. Perdona, por favor. ¿Pueden evitar estos ruidos? Él tiene que hablar. Si sois un poquito de democráticos, tendréis un poquito de respeto. Bueno. Y si no tenéis respeto, iros fuera, por favor. Vale, pues eso, en primer lugar, bueno, pues quería agradecer también, bueno, todos estos días que hemos estado en campaña. Quería agradecer pues a unas personas como mi segundo de a bordo, que es Juan Martín, a su señora Rosy y sobre todo a mi mujer Laura, que gracias a ellos pues estoy aquí. Hemos luchado en las calles un poquito y bueno, también quería agradecer desde Vox, dar las gracias a todos los vecinos que con sus votos el 28 de mayo nos han permitido estar hoy aquí. Los votos que nos otorgaron van a ser la voz de aquellos que llevan años silenciados. Nuestra actuación en el ayuntamiento va a presentar valentía y constancia para convertir en realidades las reivindicaciones vecinales. Desde el ayuntamiento, Vox quiere enviar un mensaje a todos los vecinos de Santa Perpetua de Mogoda. Tanto a los que nos votaron como a los que no. Estamos aquí para representaros. No vamos a caer en el sectarismo de aquellos que llevan muchos años solo preocupándose de quién les vota. Nosotros desde hoy mismo estamos a vuestra disposición para escucharos y junto a vosotros revertir la situación de nuestra ciudad. Nuestra tarea en el ayuntamiento comienza con la más noble de las intenciones, el servir a los vecinos y no el servirnos nosotros mismos. El servicio constante, comprometido y tenaz va a ser la piedra angular de nuestro proyecto en Santa Perpetua de Mogoda, igual que lo es allí donde Vox está presente. Muchas gracias.
Ara té la paraula la representant del Partit Popular. Endavant. Bueno, en tema de campaña, como el Partido Popular no habéis hecho, eso está claro. Entonces, desde el Partido Popular de Santa Perpetua de Moguda, queremos dar las gracias a todos los ciudadanos que han depositado su confianza en nosotros para participar en el futuro de nuestro pueblo, en esta nueva etapa. Gracias por su ayuda y por su voto. Por nuestra parte, os representaremos, os defenderemos en vuestros derechos y os ayudaremos en la medida de lo posible, como lo hemos hecho hasta ahora, en las diferentes problemáticas del municipio. Queremos ser el punto de encuentro entre ellos y el ayuntamiento. De este nuevo gobierno que hoy se constituye, decirles que pueden contar con el apoyo del Partido Popular en todas aquellas medidas y decisiones que beneficien a todos los ciudadanos. Pero seremos una oposición crítica con todas aquellas medidas que no creamos convenientes para el crecimiento y mejora de Santa Perpetua de Moguda. Muchas gracias. Ara prenyo la paraula perquè sóc el representant del Partit dels Socialistes de Catalunya, però ho faig com a representant del Partit dels Socialistes. En nom del Partit del... Bon dia a tothom, ja ho he dit abans. En nom del Partit dels Socialistes de Catalunya vull felicitar totes les regidores i regidors que avui prenem possessió del càrrec i passem a formar part de l'Ajuntament amb l'objectiu de treballar per Santa Perpètua durant els propers 4 anys. També vull agrair la feina realitzada per als regidors i regidores que ens han precedit i que avui ja no formen part d'aquest consistori. Tenim clar que aquestes eleccions municipals s'han deixat 2 missatges. Un, Santa Perpètua és d'esquerres. 2, la ciutadania està satisfeta amb la feina que ha fet el govern municipal en els darrers anys quan ells i les socialistes hem format part d'aquest govern. Això ho hem entès des de la nostra formació política i per això la nostra voluntat era seguir endavant amb el projecte de ciutat que estem treballant des de fa temps. Però a partir d'avui això no serà possible. El PSC passa a formar part de l'oposició després de que d'aquí a uns minuts es voti a qui revalidarà el càrrec d'alcaldessa. I no és per manca de ganes, d'il·lusió ni de projecte. Passem a l'oposició precisament perquè volem seguir treballant per Santa Perpètua. I sé que ara mateix no s'entenen les meves paraules i així que les explicaré. Volem seguir treballant per fer que Santa Perpètua continuï sent referent en convivència, en treballar per no deixar ningú enrere, en fer polítiques d'esquerres adreçades a les persones, als veïns i veïnes de la nostra ciutat. I no creiem les polítiques de servitud, en formar part d'un govern només per acatar tot allò que imposa el soci majoritari sense opció de negociar, de dialogar ni de pactar. Perquè aquest és l'escenari en què els hem plantejat al llarg d'aquests darrers dies i nosaltres, els socialistes, no ho acceptem. No volem imposicions, no volem autoritarisme. Creiem en el diàleg, en la negociació i en els acords. Creiem en la feina ben feta com hem anat fent els darrers anys. Creiem en carrers per vianants, en energies renovables, en vehicles elèctrics, aparcaments dissuasius i mobilitat sostenible, en polítiques educatives, en cultura per tothom, en gent gran activa i en serveis, en joves que participes, en activitats per a tothom. Creiem en una Santa Perpètua plena de vida. I en tot això seguirem treballant i ho farem a partir d'avui des de l'oposició, perquè no compartim la forma de fer política d'imposar i repartir les obres. Creiem en les polítiques d'esquerres de debò, però en la de tots els meus amb responsabilitat de govern i els vostres us repartiu als que resta. No, senyores i senyors, això no és ser d'esquerres. Això no és fer política pensant en la ciutadania ni tampoc no és una proposta de govern ampli de mires, generós i progressista, com vostès ens volen fer creure. Això és seguidisme. I com no ho compartim, hem dit no a fer un govern municipal de 18 regidors amb alguns sense cap tipus de competència ni responsabilitat. Només per aixecar la mà als plenaris i assentir a tot allò que dicti qui té més representació. Això no. I per tot això els regidors i regidores socialistes votarem avui a qui ha estat el nostre candidat en aquesta elecció municipal, que sóc jo mateix. Moltíssimes gràcies. I ara dono la paraula al representant o la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bon dia i gràcies. Avui és un dia molt especial per a Esquerra Republicana
i ho és perquè es produeix un canvi de cicle que ens permetrà treballar per la ciutadania des d'una altra posició. És per això que abans de tot voldria fer una sèrie d'agraïments. En primer lloc, a totes les persones que ens heu votat i donat confiança aquest passat 28 de maig, revalidant-nos com a segona força una legislatura més i donant-nos aquesta confiança. A la feina feta pels regidors i regidores que ens han precedit. A la major part de l'executiva per l'oferiment i proposta de la meva candidatura. A la secció local, militància i persones amigues per una aposta clara de renovació i per totes les aprovacions que han vingut després. A cada una de les persones que formen part de la llista per ser valentes i fer el pas endavant i remar com ningú aquests últims mesos. Al nou grup municipal pel repte i oportunitat que tenim per endavant. A les nostres famílies, que de vegades són les grans oblidades i molts de nosaltres no haguéssim pogut invertir tantes hores en aquest projecte que s'ha desenvolupat fora de la nostra vida laboral si no haguéssim tingut algú que es fes càrrec de la nostra part de responsabilitat a casa. En el meu cas, gràcies, Jordi. I finalment, un agraïment molt especial i reconeixement a la tasca feta fins avui al regidor i per sempre amic Pol Altaió Isern. Les eleccions municipals d'aquest mes de maig ens donen com a resultat dos aspectes importants a tenir en compte els propers 4 anys i no perdre'ls de vista mai. El primer, especialment com a grups polítics, i és que l'abstenció d'aquest 2023 ha sigut del 48%, mentre que el 2019 va ser només del 39%. Per tant, cal treballar des de tots els grups polítics per acostar la política local a tota la ciutadania. Som la primera administració, la que està més a prop del ciutadà, la que pot millorar de forma més directa la seva vida, la que pot involucrar-los en els processos de decisió que es materialitzen de forma tangible. I per tant, ho hem de saber explicar i posar en valor. I aquí el nostre compromís com a secció local i com a grup municipal per convèncer a no votants, però també a les persones que el 2019 ens van donar confiança i que en aquesta ocasió, per la raó que sigui, no ho han fet. El segon aspecte és responsabilitat de totes i tots. L'extrema dreta ha entrat de nou en aquesta institució i amb ells estem convençuts que no tardarem en sentir discursos d'odi, racistes, xenòfobs, masclistes, populistes, contra la identitat catalana i en contra dels drets civils de la ciutadania, entre molts altres. Això ens preocupa i molt, i és per això que des d'Esquerra Republicana ens seguim comprometent a combatre el feixisme arreu. Els resultats de les eleccions també han donat com a clau guanyador a Santa Perpètua en Comú. De nou, enhorabona pels resultats. Com deia al principi, avui es produeix un canvi d'etapa, de cicle, i és que per primera vegada Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana arriben a un acord per governar conjuntament. Un acord d'esquerres, basat en el consens i la confiança, i que té com a objectiu principal millorar la vida de la ciutadania, de tota la ciutadania. Els dos partits coincidíem en molts punts dels nostres programes, de manera que hem acordat un pla de mandat per aquest proper 2023-27, en els que hem marcat prioritats, formes, hem tractat i acordat possibles diferències i en el que ens hi hem compromès a treballar al 100%. Un pla de mandat que té com a objectiu fer que Santa Perpètua avanci en polítiques més socials i verdes, però també més feministes i democràtiques. Esquerra Republicana es va presentar a les eleccions per transformar, i aquest és el nostre compromís. I no només des de les àrees que ens corresponguin, sinó també des de tots aquells espais on puguem aportar. Venen 4 anys per endavant. Tenim projecte, tenim ganes, tenim il·lusió, força de treball i vocació de servei. Ens hem compromès a transformar Santa Perpètua i això és el que farem. Gràcies. I ara dono lloc a la representant de Santa Perpètua en Comú. Veïns i veïnes de Santa Perpètua, regidores i regidors, bon dia a tothom. El primer de tot és felicitar la ciutadania per l'exercici democràtic de participar a les eleccions municipals. També felicitar a totes les regidores i regidors per la seva elecció i especialment a qui ha estat escollit o escollida per primera vegada. És un honor representar el teu poble i una responsabilitat. L'Ajuntament treballa per la polis, per la ciutat i gestiona la rex pública, és a dir, els serveis públics. La política va d'això, de la gent, de la ciutat i dels serveis públics. Honor i responsabilitat. Santa Perpètua en Comú ha guanyat clarament les eleccions municipals d'aquest 28 de maig, amb el 36,44% dels vots i 10 regidors i regidores, només a una regidora de la majoria absoluta. 3.521 vots i amb aquestes persones, a totes aquestes persones, li volem agrair. Una vegada més, la ciutadania de Santa Perpètua ha atorgat la seva confiança als partits d'esquerra.
Som una ciutat progressista de forma molt majoritària. Les tres forces polítiques sumem el 85% dels càrrecs electes i més del 75% del vot emès per la ciutadania. Però no podem oblidar la baixa participació en aquestes eleccions, que ha estat 8 punts per sota de les de 2019. Tots els partits polítics hem de fer una reflexió sobre aquest tema. Aquesta baixa participació és un dels motius que han permès l'entrada de l'extrema dreta al ple municipal. Sí, Vox és l'extrema dreta, representa el feixisme, i qui es recolzi en ells o aprofiti els seus vots es situa al costat dels feixistes. I ho dic per les persones que estiguin a aquest plenari o que ens estiguin escoltant o veient i que tinguin memòria. Santa Perpètua en Comú ha tornat a guanyar les eleccions municipals de forma rotunda i ho fem des de 1979. Hem presentat un molt bon balanç de l'acció de govern municipal de l'anterior mandat. Una acció transformadora que és visible a tots els barris de la ciutat i on l'escut social, les persones, ha estat i estan al centre de les nostres polítiques. Durant prop de 2 anys de Covid també ho hem demostrat. Hem guanyat les eleccions amb un programa electoral elaborat pel nou mandat que està enfocat a la millora de la vida de la gent de Santa Perpètua. Volem agrair al número important de persones, tant que a títol individual com a representants de col·lectius i entitats socials, han participat en el nostre projecte per continuar millorant la qualitat de vida i transformant el nostre poble. Faig esment d'alguns dels eixos d'aquest programa que ha rebut el suport de la ciutadania. Són enunciatius, només. Atendre les necessitats d'habitatge, molt especialment del jovent i de les persones amb menys recursos. Mantenir la lluita constant i ferma contra l'emergència climàtica. Les persones estan al centre de les nostres polítiques i per tal de millorar la qualitat de vida cal mantenir polítiques socials que treballin per la igualtat d'oportunitats i que ningú es quedi enrere. Una clara defensa del comerç de proximitat i de l'empresa generadors d'ocupació de qualitat, una manera de prestar els serveis més oberta i innovadora, amb vocació de continuar construint una ciutat amb desenvolupament sostenible. La nostra candidata és garantia de treball en equip. El seu equip som les regidores i els regidors i les persones que hi treballen a l'Ajuntament. Però sobretot, i ho sé de molt de prop, el seu equip són els habitants de Santa Perpètua de Mogoda. La Isabel suma per Santa Perpètua i ho fa sense distincions. És garantia de progrés per la ciutat. Suma moltes sensibilitats i molts sectors socials al voltant d'un projecte de ciutat guanyador, il·lusionant i possible. Una ciutat amb serveis de qualitat i on les persones són al centre de les polítiques. Com a alcaldessa, demostra dia rere dia que ofereix estabilitat, seriositat, serietat i esperança en un futur millor per a tothom. És una alcaldessa molt propera al conjunt de la ciutadania i extremadament dialogant. Li acompanyem un equip de persones valent, preparat, il·lusionat, honest i que estem al servei de la gent. Isabel García és la millor candidata per un govern progressista ampli que treballi per tothom. Ahir vam signar un pacte de govern entre Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana. És un pacte d'esquerres i progressista. Això és el que desitja la gent de la nostra ciutat, que fem un esforç amb generositat i coherència per tal que les polítiques progressistes de manera àmplia governin Santa Perpètua. Estem davant de temps difícils per les persones comunes i per la classe obrera i per la ciutadania en general.
la dreta i l'extrema dreta avui mateix estan conformant governs on fins ahir hi havia persones amb equips de progrés al capdavant de les institucions. Per molt que algunes persones diguin que a Catalunya això no passarà, nosaltres, la gent de Santa Perpètua, hem decidit prendre la iniciativa i dir que volem un equip de govern ample on també hi sigui el Partit Socialista de Catalunya. En aquest sentit, faig una crida al PSC perquè s'incorpori al pacte de govern progressista, perquè no hi ha cap raó perquè això no sigui així. Moltes gràcies. Passem a continuació a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa mitjançant votació numeral i secreta, introduint la papereta a la urna que hi ha a la presidència. Bueno, aquí davant. Demano al vocal que cridi per ordre alfabètic els regidors i regidores per tal que vagin procedint a votar. Ana María Bajo Correa. Doncs ara és el moment en el que tots els regidors anomenats per la presidència doncs aniran votant. Albert Bonàs Tomàs. Dipositant el seu vot, s'han de moure de les cadires, ho diem per totes aquelles persones doncs, que estan seguint aquest ple a través de Ràdio Santa Perpètua. Santiago Delgado Ortiz. Perquè és el moment aquests en els que doncs, sentiu que hi ha un silenci i és perquè doncs, cadascú s'aixeca quan és... anomenat... Pere García Gómez. Ha d'anar, de desplaçar-se fins a la taula per poder emetre el seu vot, que com ha comentat Pere García, que avui és el que presideix aquesta mesa d'edat, és un vot secret i en paper, per tant... Isabel García Ripoll. Dipositant aquest vot per l'alcalde o alcaldessa. Sergi García Vázquez. Sandra Gómez Jiménez. Julia González González. Sergio Hernández Castellano. Jessica Jiménez Aranda. Antonia Luis Romero. Adelino José Macías González. Joan Martínez García. Jorge Navarro Sóligo. Laura Oliver Perdigones. Julio Pérez Albero.
Kevin Romero Navas. Laura Sánchez Pascual. Marçal Solà García. Olga Valenzuela Albuixec. Tamar Zamora Hinojosa. Doncs ara arriba el moment d'obrir aquesta urna. Un cop dipositades tots els vots dels 21 electes, toca obrir la urna, que és el que està fent ara mateix la presidència, i aniran dient els vots. Isabel García Ripoll. Pere García. Isabel García Ripoll. Isabel García. Kevin Romero. Isabel García Ripoll. Isabel García Ripoll. Pere García. Isabel García Ripoll. Pere García. Isabel García Ripoll. Isabel García Ripoll. Isabel García Ripoll. Julia González González. Isabel García Ripoll. Isabel García Ripoll. Isabel García Ripoll. Pere García Gómez. Santiago Delgado. Isabel García. Y para último, Isabel García. ¿Puedo posar? Josep. Josep, ¿puedo posar? El resultat de l'escrutini és el següent. Vots emesos, 21. Vots a candidats i candidates, 21. Vots en blanc, 0. Vots vàlids, 21. Vots nuls, 0. La candidata Isabel García Ripoll, 14 vots. Laura Oliver Perdigones, 0 vots. Pere García Gómez, 4 vots. Julia González, 1 vot. Santiago Delgado Ortiz, 1 vot. Kevin Romero Navas, 1 vot. La candidata Isabel García Ripoll ha obtingut 14 vots que representen la majoria absoluta del nombre de membres d'aquesta corporació municipal, per la qual cosa i de conformitat amb el que disposa l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, proclamo alcaldessa electa de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda a la senyora Isabel García Ripoll.
fi de que la senyora alcaldessa prengui possessió del seu càrrec, passo a formular la pregunta perceptiva per jurar o prometre el seu càrrec. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa d'aquest Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda amb lleialtat al rei, guardant i fent guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Dono possessió del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda a la senyora Isabel García Ripoll. Doncs en aquests moments, ara doncs és un moment dels interessants d'aquest ple, perquè és en el moment en què el president de mesa dona aquesta vara d'alcaldessa a la que ha estat la més votada, amb 14 regidors dels 21, el Isabel García Ripoll, que ara mateix doncs aixeca la vara d'alcaldia en aquesta sala del ple, amb els regidors aixecats aplaudint aquesta possessió del càrrec pel que fa als membres del pacte de govern, sobretot. I ara arriba un moment perquè, clar, han de fer el traspàs de llocs entre el president de la mesa i la nova alcaldessa de Santa Perpètua perquè pugui dirigir unes paraules ja com a alcaldessa en aquest plenari, i doncs és el que està fent, arribant al seu lloc, a la cadira d'alcaldia, per poder dirigir paraules a la sala de plens i també a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua i a través del Facebook de l'Ajuntament i el Facebook de l'emissora municipal, que estan seguint aquest ple especial que és el ple constituent d'aquest mandat 2019-2023, que està tenint lloc des de les 12 del migdia i que esteu podent seguir en rigorós directe des de Ràdio Santa Perpètua. Una vegada ja canviats aquests llocs, ara prendrà la paraula la nova alcaldessa, Isabel García. Molt bon dia a tothom i benvinguts a aquest acte. En primer lloc, vull saludar i agrair la presència de tots els ciutadans i ciutadanes que avui esteu en aquesta sala de plens compartint l'acte de constitució del nou Ajuntament de Santa Perpètua. Un agraïment a tots vosaltres i a la ciutadania que segueix l'acte a través de Ràdio Santa Perpètua o de la retransmissió en directe de la sessió a través de les xarxes socials. Com us podeu imaginar, avui és un dia molt important per la nostra ciutat, però també ho és per mi. Tornar a ser nomenada alcaldessa és una gran responsabilitat que he acceptat amb molta il·lusió i amb moltes ganes de continuar treballant per seguir millorant la ciutat i la vida de la gent. Sens dubte, la constitució del nou Ajuntament en funció dels resultats electorals marcarà el desenvolupament de la ciutat en els propers 4 anys. Vull agrair i reconèixer l'actitud cívica de tots els ciutadans i ciutadanes que el passat diumenge 28 de maig van dipositar el seu vot a les urnes per escollir democràticament el nou Ajuntament. I ho vull agrair tant als que van votar Santa Perpètua en Comú, convertint-nos per 12a vegada consecutiva en la llista més votada, com els que van votar altres opcions polítiques que es presentaven a les eleccions, hagin obtingut o no representació municipal. Vull fer referència de forma expressa a la participació electoral, que ha baixat més d'un 8% respecte l'any 2019. En concret, ha participat el 51,50% de l'electorat, el que situa l'abstenció prop del 50%. El fenomen de l'abstenció a les eleccions municipals no ha estat només local. Ha estat un fenomen generalitzat arreu de Catalunya, i tots els partits polítics ens hem d'interrogar i reflexionar sobre les seves causes. Cal trobar les maneres d'incrementar la participació
dels ciutadans i ciutadanes en la definició dels projectes polítics de futur, perquè la democràcia es sustenta en la participació de la ciutadania. Vull agrair al grup municipal de Santa Perpètua en Comú que hagi tornat a confiar en mi per encapçalar la candidatura guanyadora de les eleccions i proposar-me com a candidat a l'alcaldia de la meva ciutat. I vull agrair també el suport del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a la meva candidatura. Vull posar en valor el sentit de responsabilitat i de govern dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i d'Esquerra Republicana de Catalunya en arribar a un acord per la constitució d'una majoria de govern progressista. Una majoria de govern que representa el 67% dels regidors i regidores d'aquest ple municipal i el 54% del vot de la ciutadania expressada a les urnes. Aquest és un primer pas per assolir la constitució d'un govern progressista, ampli, com és Santa Perpètua. Un govern d'àmplia base social que garanteixi l'estabilitat i la governabilitat base per assolir els grans reptes de futur que necessita el nostre municipi per continuar sent una referència de qualitat de vida en defensa de la igualtat, del medi ambient, del teixit industrial i del treball al nostre entorn territorial i també a Catalunya. L'anterior mandat no ha estat fàcil. Hem fet front a totes les crisis que s'han plantejat. En primer lloc, a la pandèmia global de la Covid-19, protegint i cuidant sobretot a la ciutadania. Sembla que fa molt de temps, però en realitat fa 4 dies que cada dia sortíem al balcó per aplaudir el nostre personal sanitari i d'altres serveis essencials que ens van estar cuidant. Vull tenir un sentit record per totes les persones que ens van deixar en aquells moments tan difícils per a tothom i del que hem deixat constància en el monument situat al Parc Central. Després de la pandèmia, com totes les llars perpetuenques, l'Ajuntament va haver de fer front a l'increment dels preus de l'energia, dels serveis, de les matèries primeres, fruit de la guerra d'Ucraïna, i les hem pogut superar totes. En moltes ocasions no podem decidir quines coses ens hem d'enfrontar, però sí que podem decidir com ens hi enfrontem. Per això, tal com ho vàrem fer en el darrer mandat, volem sumar el màxim d'energies polítiques, econòmiques i socials per afrontar en millors condicions possibles els reptes que tenim plantejats com a ciutat i com a societat. Des de Santa Perpètua podem fer moltes coses sols. Ho hem demostrat al llarg dels anys i forma part de les nostres responsabilitats institucionals. Però necessitem l'acompanyament i la col·laboració de les altres administracions per avançar amb majors quotes de benestar i d'esperança en un futur millor per a tothom. I això és el que penso fer a partir de demà mateix. Reclamar a les altres administracions l'acompanyament i col·laboració. I ho penso fer amb el suport que he rebut en primer lloc a les urnes i després per aquest ple municipal. El primer serà planificar el nou mandat municipal i encarregar els projectes que formen part de les inversions que realitzarem en matèria d'equipaments esportius, en habitatge, en energia sostenible, en nous equipaments per a les entitats i el jovent, en el canvi de model de recollida de residus, dels nous carrers en plataforma única i una llarga llista. De forma paral·lela, reiniciaré els contactes amb la Generalitat de Catalunya i amb l'Estat, reclamar la construcció de la residència pública i centre de dia per a la nostra gent gran, reclamar un pla de xoc de climatització dels nostres centres educatius, per l'increment de la freqüència de pas de trens a la R8 cada 30 minuts, els projectes de millora de la carretera B140, els treballs de reforma de l'estació de la Florida, entre d'altres. La signatura de l'acord per un govern progressista ampli estableix quines han de ser les prioritats programàtiques per a aquest proper mandat. L'acord ens compromet a actuar a partir dels següents principis. Un ajuntament rigorós, accessible, modern, responsable i transparent com a motor de la millora de la ciutat.
Reforçar la igualtat, la convivència, la seguretat, el civisme, la participació de veïns i veïnes i l'accés als serveis públics i a les prestacions socials. Un municipi on les persones i les seves necessitats estiguin al centre de l'acció política del govern local, amb especial cura als més vulnerables. Una ciutat que treballa els vincles entre les persones per relacionar-nos, cuidar-nos i crear comunitat. Utilitzar tots els mitjans municipals per combatre els discursos d'odi i de la por que discriminen i criminalitzen col·lectius socials, anteposant el respecte dels drets humans i la igualtat de totes les persones. Fer front a l'emergència climàtica en la que vivim, promovent la mobilitat sostenible, les energies renovables i l'ús sostenible i responsable dels recursos naturals. Continuar millorant el nostre espai urbà perquè tots els nostres carrers i places siguin amables i accessibles. Facilitar l'accés de la ciutadania a l'habitatge, a la cultura, a l'esport i a l'educació. Una prioritat per la modernització del parc industrial, el comerç de proximitat i les oportunitats d'ocupació i formació per a tothom. Potenciar el diàleg i el consens amb tots els actors econòmics i socials, creant espai de trobada per compartir les decisions que es prendran en aquests propers 4 anys. En aquests dies, els organismes econòmics internacionals apunten que l'economia espanyola i catalana continuarà creixent en aquests 4 anys. En concret, podem veure com la situació de l'ocupació i de la contractació laboral ha millorat de forma substancial. L'increment del 47% del salari mínim interprofessional en els darrers anys, fins a situar-lo en 1.080 euros, la reforma laboral i l'increment de la contractació indefinida i la reducció de la bretxa salarial entre homes i dones ha millorat la vida de molts perpetuencs i perpetuenques. El darrer mes de maig, les dades assenyalen que Santa Perpètua vam baixar del 10% de l'atur registrat i que, en aquest mandat, la contractació laboral indefinida ha passat del 49% al 87%. Aquestes són dades molt positives que ens impulsen a continuar treballant per millorar la vida de la gent. Ara ens trobem davant de la celebració de les eleccions municipals del 23 de juliol, unes eleccions en què la ciutadania haurà de fer balanç de les polítiques realitzades i decidir el signe de les polítiques i del nou govern durant els propers anys. Com sempre, i per totes les eleccions, demano a la ciutadania la màxima participació perquè ens hi juguem molt. En tot cas, des de l'Ajuntament, continuarem demanant un finançament local més just i suficient per fer front a les necessitats de la ciutadania. Continuarem defensant els serveis bàsics que conformen l'estat del benestar, l'educació, la sanitat, els serveis socials i les pensions, perquè no són un luxe prescindible. Són una necessitat que cal mantenir i millorar front a qualsevol intent de degradació o pèrdua de qualitat. Continuarem treballant per millorar l'accés a l'habitatge com a dret bàsic. Continuarem exigint polítiques valentes davant de l'emergència climàtica que estem vivint, amb més mobilitat sostenible i més energies renovables. I continuarem exigint la realització de les infraestructures ferroviàries, viàries i ambientals que necessitem per assegurar un futur millor per a la ciutadania. Els diferents portaveus dels grups municipals han explicat quin ha estat el seu sentit del vot i les seves raons. Ser elegida alcaldessa amb 14 dels 28 vots d'aquest ple m'honora i em fa créixer el meu sentit de la responsabilitat. Gràcies pel vostre suport. En l'anterior mandat vàrem fer molta feina que ara cal consolidar, millorar i ampliar. Encara que hi ha feina, encara queda molta feina per fer i molts reptes per afrontar. Ens venen de nou 4 anys de molt treball, de molta responsabilitat, de molta il·lusió i de molta determinació. La meva voluntat com a alcaldessa és fer realitat allò que no m'he cansat de repetir en aquestes darreres setmanes. Sumem
per Santa Perpètua, sumem per millorar la ciutat i la vida de la gent. Moltes gràcies per la vostra atenció. Perdó, el secretari m'avisa i té tota la raó. S'aixeca el ple. Gràcies per la vostra assistència. Aquest moment final d'aquest ple, un ple en el de constituent del ple de l'Ajuntament de Santa Perpètua, doncs que ha proclamat de nou Isabel García Ripoll, la candidata de Santa Perpètua en Comú, com a alcaldessa de Santa Perpètua en aquest mandat 2023-2029. Una alcaldessa que ha acabat el seu discurs dient que la seva voluntat com a alcaldessa és continuar sumant per la millora de la vida de la gent, per la millora de la vida de Santa Perpètua de Mogoda. Hores d'ara, no sé si ho sentiu de fons, sinó els oients que ens estan seguint a través de les nostres xarxes socials, a través de l'Instagram de l'informatiu, del Facebook de l'Ajuntament i del Facebook de Ràdio Santa Perpètua, estan tant públic com regidors aixecats cantant l'himne de Catalunya, però nosaltres us avancem una miqueta també com ha anat tot aquest plenari. Un plenari en el que, com us dèiem, s'ha proclamat Isabel García amb 14 regidors que l'han votada dels 21. Les votacions han estat 14 per Isabel García, 4 pel Pere García, que és el candidat del Partit dels Socialistes, 0 per Laura Oliver, la candidata d'Esquerra, amb qui ha signat Santa Perpètua en Comú un pacte de govern, i també un vot per Kevin Romero de Ciutadans, un altre per Julia González del Partit Popular i un altre per Santiago Delgado de Vox. Precisament aquesta irrupció de Santiago Delgado de Vox en aquest plenari de l'Ajuntament de Santa Perpètua ha estat un dels punts més, que més ha destacat en aquest punt, perquè quan se l'ha anomenat hi ha hagut per part del públic diferents crits de fora feixistes dels nostres barris, i també alguns dels regidors, quan han jurat o promès el seu càrrec, doncs han fet referència a que lluitaven també perquè des d'aquest escó de regidor perquè no hi hagués així feixistes a Santa Perpètua de Mogoda. De fet, a l'hora de votar aquests càrrecs, de fer aquests càrrecs, de votar el càrrec de regidor, perdó, doncs ho han estat 10 regidors que ho han fet per imperatiu legal, amb aquesta fórmula, 2 que ho han fet pel jurament i 9 per la fórmula del prometre aquest acord. Aquest càrrec, perdó, agafar aquest càrrec com a regidor. Hem de parlar que ahir us fèiem ressò d'aquest pacte de govern signat entre Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana, que ha motivat aquesta elecció amb 14 vots dels 21 d'Isabel García com a alcaldessa. Per Esquerra ha dit que era un dia molt especial perquè hi havia un canvi de cicle en aquesta ocasió. També ha dit que hi havia l'extrema dreta que havia entrat de nou a l'Ajuntament i això els preocupava molt. I sobre l'acord presentat ahir entre Esquerra i Santa Perpètua en Comú, doncs recordaven que és un acord basat en el consens i en la confiança, i que ara hi ha 4 anys per endavant on s'han compromès a transformar Santa Perpètua, i és el que farem. Això ho ha dit Laura Oliver com a representant d'Esquerra Republicana. Pel que fa al Partit dels Socialistes, en aquest cas, recordem que durant el mandat anterior havien estat els socis de govern de Santa Perpètua en Comú, en aquesta ocasió no ho seran, passen a l'oposició, i com ha dit el Pere García, com a candidat i portaveu d'aquest grup municipal, doncs ha dit que no és per manca de ganes, d'il·lusió ni de projecte. Diu que no creuen en un pacte de servilisme i que no volen imposicions per part del soci majoritària, i per això doncs passen a l'oposició. Ja recordat també que les votacions demostren que la ciutadania està satisfeta amb el treball fet en el darrer mandat. Pel que fa a Santa Perpètua en Comú, el seu portaveu, Adelino Macías, ha insistit en fer una crida al Partit dels Socialistes perquè s'incorpori al pacte de govern progressista, i també han fet referència a aquest pacte
evidentment, amb Esquerra Republicana, un pacte que han titllat d'esquerres i progressista, i també adonen compte de que estem davant d'uns temps difícils perquè la dreta i l'extrema dreta avui, on hi havia governs progressistes, ara mateix s'estan aliant per governar. Pel que fa als altres partits, el Partit Popular ha dit que volia ser el punt de trobada de ciutadania, que el govern podrà comptar amb el seu suport en les mesures que siguin beneficioses per la ciutadania, però que seran crítics amb aquelles mesures que no siguin beneficioses per tota la ciutadania. Pel que fa a Vox, que com dèiem ha estat increpat cada vegada que intentava parlar, tot i això tenia gent entre el públic que defensava amb el mateix, diguem, entusiasme, amb la mateixa vehemència que els crits que proferien, ha explicat que la seva actuació a l'Ajuntament no caurà en el sectarisme i que la seva tasca començarà per servir els veïns. I pel que fa a Ciutadans, doncs ha agraït el vot de la ciutadania de Santa Perpètua, que ha dit que és diversa i que doncs ells opten per dialogar, per negociar i per una no confrontació. I ha fet una pregunta que no ha quedat resolta en aquest ple. Ha fet una pregunta directa a Isabel García, perquè després del pacte anunciat ahir ja se sabia doncs què passaria, que seria novament alcaldessa. I Kevin Romero, el regidor de Ciutadans, li ha fet una pregunta. Li ha dit, es compromet vostè a acabar aquest mandat com a alcaldessa? Aquesta pregunta no ha estat resolta en aquest plenari, un plenari que, com dèiem, doncs, ha acabat amb aquesta proclamació d'Isabel García com a alcaldessa de Santa Perpètua, que ha dit que tornar a ser-ho és una gran responsabilitat i més sent elegida per 14 vots dels 21, que l'honora i que la seva voluntat és sumar per millorar la vida de la gent i la vida de Santa Perpètua. Així doncs, comença aquest mandat 2023-2029, un mandat que per primera vegada és el més paritari de la història, com s'ha recordat de remarcar-ho el president de la mesa, perquè en aquesta dotzena corporació municipal de Santa Perpètua hi ha 11 homes i 10 dones que són regidores en aquest Ajuntament de Santa Perpètua. Nosaltres, de tot el que ha donat de si aquest plenari, els n'informarem en propers espais dels serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua. Gràcies a tots i molt bona tarda.